Tavernes de la Valldigna ha acollit la xerrada al voltant del vet rus a les exportacions agrícoles valencianes, que organitzada pel col·lectiu local de Compromís Bloc s'ha desenvolupat a la Casa de la Cultura de la ciutat. Va encetar l'acte l'alcalde de Tavernes, Jordi Juan, de Compromís, qui va recordar l'objectiu de les diferents xerrades que s'estan realitzant, amb l'objectiu d'apropar als veïns de la ciutat els punts de vista i les accions polítiques desenvolupades en diferents camps per Compromís. Tot seguit va donar la paraula al membre de l'executiva local, Javi Escriuela, qui va parlar als presents de la polèmica del Camp Valencià en clau local i va fer especial ressò en l'enorme especulació que s'ha patit a la localitat des de fa molts anys. El diputat i president del Bloc Nacionalista Valencià, Josep Maria Panyella, va explicar la problemàtica del vet de Rússia a les exportacions valencianes en clau política des dels seus inicis després de la Primera Guerra Mundial i ho va enllaçar en la problemàtica agrícola valenciana en general. Panyella va explicar que el problema d'Europa no ho poden pagar els valencians. No ho tenim que pagar els quatre valencians i valencianes que estem treballant les nostres terres així, la política europea sencera, el problema política europea. Així és la divisió. Si s'ha de fer, vostès sabran. Però si s'ha de fer, no ho tinc que pagar. Ho tindran que pagar tota Europa i tindran que compensar de mi d'aquests problemes que me causen per a fer, segons diuen ells, un benefici per a tota Europa. Els valencians són un poble massa xicotet per aguantar econòmicament tota la política internacional. Nosaltres no podem pagar. I hem d'exigir no pagar. El diputat va destacar el gran desastre per a l'agricultura valenciana que ha suposat la gestió dels anomenats grans partits. L'agricultura valenciana està pagant a Europa des de fa molts anys. Particularment jo recordo que l'entrada al mercat comú, que no la Unió Europea, la taronja valenciana va pagar per tots. Productes valencians ja va pagar. I no manava el PP als joves. He de recordar. Aleshores, així, això és que s'anomenen grans partits. Resulta que per a l'agricultura valenciana han sigut no grans partits, sinó grans desastres. I és hora de que això ho canviem i, per tant, anem de cara a una altra política agrària que sí que és possible. Josep Maria Panyella va dedicar una part important de la seva xerrada a detallar la problemàtica del Camp Valencià i explicar, a més, les propostes i alternatives que Compromís està duent endavant i que hi passen per la modificació de l'ordre, la pressió, control i promoció. L'acte va comptar amb una nombrosa presència de veïns que van debatre un tema que ha despertat un gran interès.